La llegenda de Sant Jordi sempre acaba igual. I si no fos realment així? Sant Jordi és un dels dies més bonics de l'any. Llibres, roses i històries. I per això he volgut fer aquest diorama, però donant-li un petit gir. La història que tots coneixem és clara. El cavaller de brillant armadura derrota el drac. I així és com sempre l'hem vist representada a les imatges i a les escultures. Sant Jordi dalt del cavall clavant la llança, el drac que jeu derrotat al terra. Sincerament no crec que un simple humà fos capaç de derrotar tan fàcilment una bèstia mitològica com és un drac. Així que he volgut representar-lo d'una altra manera, amb el drac en una posició elevada presentant batalla. És evident que ha d'estar ferit, si no, no tindríem pas roses. Però estar ferit no vol dir estar derrotat. I si fem volar la imaginació i ho enfoquem d'una manera diferent? I si el drac fos mort? No tindríem un cadàver? No tindríem una calavera, com a Joc de Trons, per exemple? I si realment no fos mort? I si després de ser malferit per Sant Jordi el drac simplement fuig? Però hi ha una cosa que no m'acaba d'encaixar. Si el drac realment tan dolent fos, no sé, no tindria més sentit, per exemple, com a Alien, que la seva sang és àcid? Però roses? De veritat? Després t'explico la meva versió sobre això. Per fer el diorama he utilitzat miniatures senzilles que he trobat per Temu. M'hagués agradat fer-ho amb miniatures de Warhammer, però no he trobat cap que s'adaptés a la història que jo volia explicar o que no em costés un ull de la cara per fer aquest diorama. Per tant, he tirat d'impressió 3D i aquestes són les miniatures que més m'han agradat. Senzilles i fins i tot de baixa qualitat, que alguna m'ha donat més d'un mal de cap. I no m'he centrat tant en el detall de pintura, sinó en el conjunt, en la història que explica. Així que he preparat l'escenari amb una base de pòrex, on l'he texturitzat de la manera habitual i decorat perquè semblés un turonet i una posició elevada on poder posar el drac. Hi he afegit algunes pedretes i vegetació de maquetisme per acabar de fer-ho tot més bonic. Les roses crec que hi fallen una miqueta, ja que són massa grans i massa clares i crec que no acaben d'encaixar del tot. Però amb el temps que he tingut són les roses més petites que he trobat i són de paper, per tant no les volia tampoc pintar gaire per si se'n feien malbé. Segurament si en trobo de millors les acabaré canviant. I també hi he afegit un petit observador, perquè al final algú ha d'explicar la història i fer córrer la llegenda. I aquí és on entra la meva versió. I si realment el drac no fos tan malvat? Seguim imaginant. I si realment, quan fuig malferit, fa convertir la seva sang en roses com a disculpa per tot el mal que ha fet? O encara més, i si el drac estigués enamorat de la princesa? I si abans de marxar malferit fes un últim acte de màgia i d'amor, convertint la seva sang en roses com a record per ella? No creus que és més bonic així que simplement regalar roses que han sorgit de la sang d'un cadàver d'un drac a qui han matat? No ho sé. No tinc cap mena d'intenció de canviar la llegenda, que quedi clar. Simplement són coses que se m'han ocorregut mentre es feia el diorama. Digue'm tu què en penses i deixa'm als comentaris. Espero que aquest Sant Jordi et regalin i regalis moltes roses i llibres, que t'hagi agradat aquesta petita reinterpretació de la història i aquest diorama i que tinguis molt bona diada de Sant Jordi. Si t'agraden els diorames, pots veure aquest altre que he fet per la inauguració d'una botiga.